Hola a tots i a totes. Anem a començar a fer les classes mitjançant videoconferència. Val? Volia aprofitar per a saludar-vos i dir-vos que començarem el dilluns. Vaig a explicar-vos en este vídeo una miqueta què és com va tratar tot això, ja que en principi pensàvem que anàvem a estar només esta setmana en casa, però pareix que la cosa va allargar-se una miqueta. Dir-vos en primer lloc que esteu tranquils, que anem a treballar per a no perdre la rutineta i demés. Anem a treballar únicament els continguts que hem pensat que són necessaris. Un punt a favor, no copiareu enunciats, així que una bona notícia per a vosaltres. I dir-vos que les classes per videoconferència únicament, aquest tipus de moment únicament el fareu en les àrees que jo vos impartisc. Val? Les altres, cada mestre ja vos indicarà de quina manera treballarem. Val? Tinguem en compte que estem fent un gran esforç tant des de l'escola com nosaltres des de casa, vosaltres des de vostra casa i els vostres pares també. Així que anem a fer-ho de la forma més fàcil i millor per a tots. Val? Vos explico una miqueta de com anem a funcionar. Jo gravaré, enregistraré les explicacions, ¿vale? Tots els dies per exemple, el dilluns que tenim matemàtiques i castellà. I en el cas del grup de 6B tenen valencià. Doncs jo enregistraré la classe, faré l'explicació del temari i vosaltres el dilluns ja podreu veure aquesta sessió. Val? Jo us l'enviaré a les famílies via Telegram i entrareu a l'enllaç de YouTube i veureu l'explicació. Fareu els exercicis en casa, val? En la llibreta, si no teniu les llibretes perquè l'heu deixat en el col·legi, la feu en un full, com vulgueu. Val? És important que feu els exercicis que anem manant. Ara tinc algun dubte, com el resolc? Doncs es podeu dirigir a mi en el correu electrònic que hem habilitat, val? Ara vos el ficaré per així per la pantalla. De tota manera, en el Telegram també està. Les sessions, les explicacions no van a ser molt llargues, val? Explicarem únicament el que hem de treballar i ja està. Vull dir, no anem a anar-se'n per cerros de Úbeda. Si teniu algun dubte, doncs me plantegeu per correu electrònic i si veig que són molts els dubtes, doncs faríem alguna sessioneta, alguna gravació resolvent aquests dubtes. Les solucions vos les enviaré a les famílies per Telegram, val? El dia després, 2 dies després, per a que no es perguin continguts. Per favor, treballeu sense les solucions. Les solucions és una vegada estiga feta. Sigueu conscients, l'any que ve aneu a passar a primer de l'ESO, apreteu una miqueta perquè queda enguany, queden uns mesos només. Vale? No perdem tot el que hem aconseguit fins ara copiant-se les solucions. Per això no serveix per res. Val? Preferís que Edu, que no sé fer-ho, m'envieu un correu, no sé fer això. Val? Tot això. Què passa si no tinc el llibre? No us preocupeu, jo vos passaré també per Telegram les fulles que anem a treballar cada dia per Telegram o vos les ficaré per així, per la pantalla, com siga. Val? No hi ha excuses. El que se l'hagi deixat, mala sort, no passa res. No podem anar al col·legi per ell, però jo vos ho facilite. No vull que imprimiu res, no hi ha que imprimir res. Podem seguir-ho des del mòbil, un ordenador o una tablet. Val? Ho seguim en un paper i boli, fem els exercicis i ja està. Què més? Tot això no va aportar-vos més d'una hora i mitja diària. Val? Què farem en la resta de temps? Doncs el que vulgueu. Podeu fer esport, podeu fer manualitats, podeu escoltar música, tocar si toqueu un instrument, sociabilitzar, podem fer diferents videochats amb els companys o demés.
podem llegir, vale? Aprofiteu a llegir aquell treball del llibre que vos vaig dir que en una setmana, doncs ara de moment teniu més temps, val? Llisgau una miqueta, 10 minuts al dia, no demanem més. Repassar algun contingut, els verbs irregulars d'anglès, les restes, les sumes en decimals, multiplicacions per 100, divisions per números seguits de 0. Podeu jugar a la Play, a la Xbox, a cartes, jocs de taula, el que vulgueu. Val? Sobretot, realiseu activitats, el cos en funcionament, la ment en funcionament, val? I res. Per a la part que toca als pares, jo vaig a donar-vos totes les eines i totes les ferramentes que aneu a necessitar. Val? En principi no necessiteu l'ajuda de ningú. Si necessitareu i de més, doncs pregunteu o em pregunteu a mi directament. Val? Jo no vull que... perquè els vostres pares i les vostres mares tenen les seues coses. N'hi ha que treballaran des de casa, tasques domèstiques, cuidar de germans, germanes, més majors, més petits, de més. Val? Aleshores, no us preocupem, dedicarem poc temps, però el temps que dediquem apretarem una miqueta. Val? I res, únicament recordar-vos, comencem el dilluns, val? De moment acabem la setmana de vacances, el cap de setmana tranquil·lament, i el dilluns començarem. Ja el dilluns ja vos penjaré la sessió a 6è de matemàtiques i castellà i de 6è B la de valencià, val? Ja vos dic, no feu cas si en el llibre és que s'hem saltat un punt, ja ho sé, només anem a donar el que hem cregut que és imprescindible, val? Doncs res, únicament desitjar-vos un bon pont, que acabo de passar aquests dies bé, si teniu cap dubte ja sabeu, s'adreceu a mi i ja està. Vinga, adeu, bon cap de setmana.